I can't do this. Gràcies, Sebas. Gràcies. Falla, Borrú i Socors de València. La meua falla valenciana. Fallers de Borrú i Socors. Se me sent bé, sí o no? Val. Jo m'he preparat un llibre per parlar, com vegeu, no porta res. Val? Vaig a deixar l'aulla. Vaig a improvisar, perquè sincerament la qualitat de comunicació està ahí. Jo he parlat amb Fàtima d'una ONG que m'interessa molt, altra Fàtima que he conegut d'una altra ONG que m'interessa molt, perquè la meva falla és sensible a tota a la vocació social, perquè sabem que hem de vertebrar la societat com a conjunt de persones que s'envolten per a fer alguna cosa, cremar falles, però fem alguna cosa més, aportem valor a la societat. I n'hi ha dos coses que m'agradaria, dos no, unes quantes, indeterminat, i si no, les que se m'ocorrisquen. Igual estic un minut, igual estic dos, és que no ho sé. Jo vaig intentar enrotllar-me un poquet per a cobrir l'expedient, quedar bé el Mutxer más Sebas i ser el millor que puga, però de veres que després de parlar amb vosaltres és complicat superar el nivell que segurament tingueu després. Va, comence. A veure, jo vinc a visibilitzar i reivindicar. Visibilitzar les falles de poble. Jo soy sensible, jo soc de poble. El meu hashtag és jo soc de poble, de Sagunt. I en Sagunt també plantem falles. I fem mogudes socials i molen molt, molen moltíssim. I no solament en Sagunt, és que en tot el territori valencià n'hi ha falles que molen molt perquè la part social cada vegada està més diguem, intrínseca dins de la societat, de les persones, és una necessitat. I per què som de poble i per què reivindiquem? Perquè així en València, per exemple, feu moltes coses que estan xules, però a nivell comparatiu, primer món de fora, a nivell faller, vaig a fer aquesta analogia, perquè al final soc faller i tinc que parlar de falles. En Sagunt, així en València n'hi ha 10 falles d'especial, que avui en dia el tamany ja no importa, perquè n'hi ha mides, n'hi ha mesures, aleshores l'avantatge competitiva i comparativa ja no existeix a València. En el que és teatre sempre guanya una falla de fora, en el que és playback també, és a dir, si hi ha monuments que és l'eix vertebrador, el que motiva tot, ja en València són 10 falles i cada vegada el tamany importa menys, aleshores haurien de mirar fora de València i buscar aquestes falles que fan que fan societat civil, que fan solidaritat, però solidaritat en mayúscules, no com fan algunes falles que diuen sí, no, han col·laborat en Càritas, que segur que està per així, o en Banc d'Aliments, i han donat... No. Se alcem i se tirem al terra i anem a primera persona i vos conte 3 exemples que m'encanta. La meva falla, des de fa 3 anys, sempre ha sigut solidaris, però per vocació. Me passava en Fàtima, que ara vos explicarà ella, no vaig a descobrir res, que m'ha encantat el seu missatge, que és passional el que ella me contava. Ell participa activament en una ONG molt guai, que treballa en persones, al final són en persones i ja està, sense etiquetes i sense res més, i aquesta passió és el que en la meva falla visc tots els dies en totes les persones. La meva dona porta la part de solidaritat, i jo estic de coordinador de tota la part solidària o social i cultural. I comente els 3 exemples. Mira, en guai portem ja ara parle. El primer, fa 3 anys col·laboràrem en una ONG que és Team Burkina, que treballa en Burkina Faso, escolaritzant a infants, a la xicalla, i programes inclusius amb la dona, perquè allí la dona, malauradament, està prou... no sé, no tinc la paraula perquè és que soc molt sensible, no? Però no està valorada com a persona, malauradament. Aleshores nosaltres, a través de la seva presidenta, de Llanos Rodríguez, intentarem fer una subhasta d'il·lustracions que després publicàvem al llibret. Al final de la recorreguda crec que recaudarem 1.400-1.500 euros, que donarem íntegrament. Després ens enviava fotos de lo que s'havia destinat i era brutal el que se pot fer en 1.500 euros en Burkina Faso. L'any passat, molt sensibilitzats també en la vessant de la dona, perquè són molt feministes, és que la marca Mocador és prou ampla, és feminista, és ecologista, és mediosostenible, és cultural, és falla, és una falla més, com altra qualsevol. Però com aquest exemple que estic dient, fora de València, primer món, València, pareix que és l'élite del món faller, no, l'élite està fora, per compromís,
Bueno, no vull fer propaganda, espera, per compromís amb les persones, ben explicat. Buscant el segon exemple, dedicàvem tot l'any, vertebràvem amb un tema, la música tradicional valenciana. Volíem visibilitzar els músics, la nostra música, les nostres arrels, la nostra cultura popular, la nostra música, cant d'estil, tabal i dolçaina, i organitzarem un concert benèfic amb l'entrada única de 5 euros, vora 2.000 pavos de recaudació per a Amigas Supervivientes, una ONG que el que composen, pues ja sabeu, dones que han patit maltractament i no res, simplement ens enviaran també 2 fotos i on destinaran la recaptació i fou per a Jo me valgo, bueno, dona igual, la qüestió és que feren uns tallers que entre elles ajudaren a superar casos prou dolents i nosaltres, ja t'he dit, parlàvem en persones prou afectades i al final te sensibilitzes, el je suis sensible, o com se diga en francès, jo soc sensible, jo soc de poble, jo soc de Sagunt, doncs fa que cada vegada més treballem en guany, anem a treballar també en una altra associació de dones, però que han patut càncer de mama, són les pulseretes que venen, i és a Mucama, és una ONG local. Sempre busquem ONGs locals, xicotetes, no com Cruz Roja o Càritas, en tots els meus respectes, sinó aquestes xicotigues que necessiten recursos. I farem també una subhasta d'il·lustracions per a que tinguin aquest component econòmic que ajuda a obrir tantes portes. Però a més també fem moltíssimes coses més. Fem tallers de coeducació amb la xicalla. Els tallers n'hi ha professors, tenim la sort de tindre professors, n'hi ha psicòlegs, tenim sort de tindre psicòlegs, i fem, per exemple, si dediquem a la igualtat, com l'any passat, a tope, estiguerem Remei, que a més és la delegada d'Igualtat i psicòloga, fou l'encarregada de fer un taller de coeducació amb la xicalla. Jo veia a xiquets jugant en muñeques, en nines, i la meva xiqueta, que és com son pare, en el baló. Però bé, me mola i no passa res, la igualtat. Fem moltíssimes coses més. També col·laborem en Càritas perquè n'hi ha persones en les falles que treballen, que col·laboren en Càritas i sempre n'hi ha, sobretot en Cap Infants, la nostra campanya en Nadal és Cap Infants sense lloguet i és a través de Càritas. Fem moltíssimes coses, però no vaig a vendre la marca Mocador, vaig a que tinc que tallar, no? Vinc a reivindicar que fora de València n'hi ha també altres falles i altra forma de fer falla, que les falles no són tallar carrers, borratxos i música, també n'hi ha un component social i que no solament en València, que jo sé que n'hi ha moltes falles en una vessant cultural i social important, sinó que també fora de València. Esa comparativa que se va me demanar, no sé si l'ha fet bé o si no, jo estava molt nerviós per vindre així, m'ha preparat així un discurs i se m'ha oblidat en el cotxe, està bé. La qüestió és que esteu totes convidades i tots convidats. Igual col·laborem alguna vegada en alguna ONG, jo ja he agarrat cares per així, a més tenim ja amics en comú i podem fer alguna cosa per a poder col·laborar. No sé si... Gràcies.